Amb aquesta furgoneta que arriba cansada a Barcelona, el Marc Serena, periodista manresà, i l'Edu, fotògraf barceloní, han recorregut 13.000 quilòmetres a la recerca dels pobles més petits de Catalunya. Han documentat la realitat de municipis de menys de 500 habitants a través de fotografies i textos periodístics i els han penjat al portal microcatalunya.cat. Després del viatge, han preparat una festa a la capital catalana pels 157 mecenes aconseguits pel projecte. Donar visibilitat als municipis més petits de Catalunya, que malgrat que siguin més de 300, doncs signifiquen només un 1% de la població, no? I com que demogràficament són poca cosa, algú també els considera, els relega un segon pla, no? I nosaltres senzillament el que hem volgut és posar-nos en valor i visibilitzar-los. Han trobat, a més, que en ple segle XXI les grans ciutats i els petits pobles tenen cada cop més punts en comú. Cada vegada més es desdibuixa, no?, el que és urbà i el que és rural. Pots trobar mostres de ruralitat a la ciutat i pots també trobar mostres d'urbanitat en aquests municipis. Durant 7 mesos han conviscut amb els habitants d'aquests municipis. Han estat a les festes majors, han conegut els seus oficis i el seu dia a dia. Fins i tot han estat presents en els últims moments de vida d'alguns dels seus habitants. Una tarda de diumenge, després que ja han fet la matança i han esquartarat els porcs, donen un cop d'aigua i llavors regalim l'aigua amb sang per aquí per la baixada del carrer d'Alfara de Carles. El projecte no acaba un cop la furgoneta està aparcada. Ara seguiran recopilant tota la documentació amb la intenció de que en un futur se n'editi un llibre. El poble més al nord de Catalunya.